que tant el títol com el subtítol ja plantegessin tots els inputs principals de la mostra per als espectadors. És per aquest motiu doncs, que per un costat tenim un títol que presenta molt clarament qui és l'artista, Eudald de Juana, i llavors quin és el concepte de l'exposició, la transgressió de la forma. Llavors, a continuació, tenim un subtítol en el qual parlem d'artistes, cossos, afinitats i dissemblances, perquè ens semblava molt important ressaltar les relacions d'aquest artista amb tot un context generacional, tot un context artístic que pot emprendre moltes formes diverses, però que acaba doncs, entrant en uns plantejaments o acaba preocupant-se doncs, per unes mateixes qüestions que tenen a veure doncs, amb un temps compartit. Doncs aquesta escultura és Atrapat en el temps, Stuck in Time en anglès. És una de les primeres escultures que vaig fer, bueno, de les que hi ha aquí a l'exposició, del 2012. I és una escultura que la vaig fer durant un temps en què estava modelant un retrat del meu avi, que ho feia del natural. I va ser una molt bona època d'això, de connectar amb el meu avi, de que m'expliqués històries de la infància, de quan va viure la Guerra Civil. L'escultor empordanès Eudald de Juana neix a Navata el 1988, creix en una família d'escultors i segurament doncs, aquest fet és molt transcendental perquè després doncs, el porta cap a la pràctica de l'escultura i a decidir-se doncs, per aquesta disciplina concreta. La seva formació es du a terme tant a Figueres com a Barcelona, però sobretot a Florència, on Eudald de Juana entra en contacte i aprèn les tècniques escultòriques que no abandonarà mai, sinó que per Eudald de Juana aquestes tècniques són la base, són una eina fonamental per després doncs, poder expressar formalment les idees. Doncs Hope és una escultura que vaig fer l'any passat. Hope, esperança en català. Moltes escultures, la majoria són com idees meves, no? Molt personals, i aquesta em va inspirar molt la persona que va fer de model per l'escultura, no? Per la cara, sobretot. Llavors, era una persona que, mentre la coneixia, jo veia que tenia com un punt molt d'autodestructiu, no? Veia com una tristesa molt profunda. I aquesta era la idea, no?, que jo tenia d'ella. Però així com anàvem treballant i anàvem parlant, ens anàvem coneixent a la vegada, vaig veure que de fet, a l'escultura, en un moment, jo en principi volia posar-li les mans a la panxa, no?, i era com que es desgarrava ella mateixa. I llavors, amb ella, la model no li va agradar la idea, perquè bueno, va sentir com que això podia passar a la realitat i no volia, no? I llavors jo vaig entendre que, tot i que jo veiés aquest punt d'autodestructiu, en el fons, com tothom, pues, s'aferra a un punt de llum, de felicitat, no? Que seria la pedra aquesta que brilla, que seria l'esperança, no? A Eudald de Juana doncs, trobem aquest conrear la tradició figurativa lligada doncs, al rostre, lligada al cos, i per tant, doncs, en diguéssim, el seu inici de la seva carrera, sobretot doncs, es centra en un estil molt més figuratiu, molt més academicista, molt més clàssic, però que progressivament, tal i com demostrem en aquesta exposició al Museu d'Olot, anirà abandonant, és a dir, anirà transgredint tots els convencionalismes lligats a la pràctica del realisme en l'escultura. Aquestes són obres de Miquel Blay, que per mi és un dels més grans referents, i justament jo fa 6-7 anys que vaig començar a venir aquí al museu a fer còpies d'algunes escultures de Miquel Blay per aprendre, no? Simplement, a l'hora de copiar vas entenent molts de conceptes visuals, però per mi el sento com si està viu, no? Cada cop que miro una escultura seva o un dibuix, miro cada línia i dic, ah, vale, aquí ha posat això, m'està dient això, no? És com quan llegeixes un llibre d'una persona que encara que estigui morta, en aquell moment és com que t'està parlant a tu.
I a més em fa gràcia a mi perquè ell va estudiar a París, després va estudiar a Roma, i jo vaig estudiar a Florència en una acadèmia també molt, un estil molt similar, no? Basat en el naturalisme del segle XIX. No hi haurà cap espectador d'aquesta exposició, cap visitant d'aquesta exposició, que no tingui una experiència particular del cos. I això és precisament un dels temes que treballa més Eudaldi Juana i els altres artistes que l'acompanyen. Siguin artistes amb els quals té vincles formals molt importants o no. Artistes doncs, que han triat camins formals molt, molt diferents del seu. Aquí tenim Aire, que és una escultura també de l'any del 2019, de l'estiu passat, i vull representar una mica aquesta sensació d'aèria, no? És com un somni, està com el personatge està com levitant, és una espècie de manta, coixí, que no acaba de ser, no? Però són formes a la vegada com una mica geomètriques, i llavors també a nivell tècnic, bueno, és algo que busco amb les meves escultures, donar aquesta sensació com aèria, de que les coses floten, de que no pesen, i llavors amb l'escultura és complicat, no? Llavors també a l'hora de tractar el modelat, jugo molt amb zones com molt suaus, buscar concavitats com molt obertes per donar aquesta sensació de carn, de suavitat. Aquí tenim The Stone. És una sèrie que he fet de retrats en què, bueno, a mi el retrat és algo que m'apassiona molt, no?, dintre l'escultura, i penso que a vegades només amb això, amb una cara, amb una expressió, pots expressar molt, no? Diuen que la cara és el mirall de l'ànima. Llavors, he volgut crear històries dintre de, en el format que seria el retrat, sense tenir que afegir molts elements o altres volums grans, crear una història entre un petit personatge, el fet de que afegeixi un personatge petit en aquí, encara que estigui molt simplificat, fa que el retrat es converteixi en un element gigantesc. Intento que les meves obres siguin molt obertes, no? I que cada persona es faci la seva història a través de les seves vivències. Però sí que tenen per mi un significat i a mi em reconforta, no? Les escultures d'Eudaldi Juana són paradoxals, són contradictòries, són transversals, i en aquest sentit, doncs, Eudaldi Juana no només s'interessa per aquella tècnica, per aquella forma, per aquell desig de conservació precisament de la forma humana, del cos, del rostre, sinó que també va a l'altre costat. És a dir, li interessa aquesta part de desmaterialització, de disgregació, de deformació d'aquestes figures i d'aquestes formes, principalment com a eina doncs, de reflexió crítica, social, no només individual, sinó col·lectiva. Doncs Genius Loci és una de les escultures més antigues que tinguen aquí del 2016. I és una escultura que vaig fer durant la meva etapa de formació a Florència, en què bueno, vull barrejar el tema del model, no? I és com que el personatge es converteix com en un semideu. Llavors, el Genius Loci és una expressió llatina, que és el déu que protegeix un espai, no? L'esperit d'un espai. I aquí hi ha aquesta mescla de formes orgàniques del cos del personatge amb formes geomètriques constructives que podrien recordar doncs, edificis o runes. Aquí hi ha una escultura de la meva mare, de la Mar Gorriz, i la seva escultura té com aquesta mirada molt més tendra i jo penso que la meva escultura agafa d'això, però a la vegada hi ha aquesta lluita, no? Amb el tema de les esquerdes, és com la meva escultura és com molt més dura, però també té aquesta part tendra, no? Ens va semblar molt important retre un especial homenatge a la Mar Gorriz, que és una artista fonamental també per Eudaldi Juana, perquè ens sembla que segurament és en ella
en qui s'inspira Eudald de Juana quan fa aquestes figuretes. Aquesta es diu Walking into the Abyss. L'altre dia que vam fer un grup de persones els explicava que per mi era com aquesta retroalimentació, no?, de la Mare Terra, no?, com si fos un déu en què els personatges van cap a l'abisme, o sigui, creixen, es desenvolupen, cauen a la terra i aquesta terra torna a ser part del mateix personatge i tornen, és com algo cíclic, no? En aquest sentit, aquesta la vaig fer durant un curs en què hi havia la model que està en aquesta posició i llavors jo vaig agafar certs elements de la posició de la cama, potser una mica del braç, i a partir d'aquí jo vaig crear la meva pel·lícula, no? Com hi ha aquest amor i aquest interès per la plenitud de la forma, també, doncs, de la mateixa manera li interessa, lligant-se a qüestions i a expressions plenament modernes i contemporànies, tant del segle XX com del segle XXI, li interessa, doncs, la seva transfiguració. Per tant, aquest aspecte de transfiguració, d'alteració del cos, de dilatació de les possibilitats expressives del cos, hi és molt present. I aquí tenim After Arcadia. Després d'Arcàdia, l'Arcàdia era aquest món de la mitologia grega, no? És com un món idíl·lic, no? En el paisatge, que la gent, les persones, els pastors estan en sintonia amb el paisatge, no? Porta a voler saber què és el que està pensant aquest personatge. I llavors, jo aquesta escultura l'he pensat d'una manera en què es pugui transportar fàcilment, és lleugera, i llavors el que faig de tant en tant és l'agafo i la porto a diferents espais. Aquí tenim Lemon, que és una escultura, és com, té un toc d'humor, no? Lemon, llimona, no? És algo com molt àcid, no? I llavors té aquest punt, no? Que és algo entre bo i a vegades difícil de tragar, no? Aquí tenim Aviator, l'aviador, que és una mescla, hi ha aquesta fusió entre màquina, home, no? Home també, natura, construcció, elements arquitecturals i és com un estil, m'agrada molt el fet de mesclar, no?, aquestes formes orgàniques. Llavors sempre busco algo com molt, molt tallat, com per exemple aquí una línia tallant, en contraposició espais, pues, còncaus, no? Aquí, per exemple, totes aquestes concavitats, tot això dona l'aspecte de suavitat. Com intento crear la sensació d'atmosfera, d'algo eteri, de que hi ha una boirina, no? I per això em putxo aquests dos elements. I aquí tenim Broken Child, i també juga una mica amb aquesta contradicció, no? És un personatge que seria com un teletubi, no?, de colors alegres i formes, però després totalment escaradat, amb tota la rugositat de la ceràmica. I ara, per exemple, els accidents, també busco que la meva escultura sembli totalment accidental, però estan molt més controlats. Aquí tenim The Awakening of Consciousness, el despertar de les consciències. Va ser un canvi en la manera de treballar, perquè vaig voler fer una escultura molt, molt dinàmica en les formes, que si tu et gires no hi ha res que sigui completament estàtic, tot gira, tot té diagonals, no? I té aquest com moviment, però a la vegada és un moviment com contingut, no? Aquí tenim The Hack, que és l'escultura, diguem, l'única escultura nova que hi ha de l'exposició, després de la de Figueres, de la transgressió de la forma. Aquesta és l'única nova diferent, que l'he fet durant els mesos de confinament, aquests dos mesos que vam tenir de no poder sortir de casa.
i és una escultura que la idea em va venir una mica inspirada viatjant per... Vaig estar a Tailàndia, vaig estar en contacte doncs, amb animals que no havia vist mai, no? I llavors volia com representar aquesta, bueno, aquesta connexió amb, amb els animals, no? Home-animal, que és com molt contradictòria també, no? Perquè és com que sense aquest amor i aquesta proximitat, però a la vegada estem totalment desconnectats, no? Cada un a la seva banda i a més de dominació, no? Des de l'home. L'exposició sobre l'escultura d'Eudald de Juana presenta al Museu d'Olot 14 obres i després també una peça inèdita respecte a l'exposició precedent que es va poder veure al Museu de l'Empordà de Figueres. Es tracta de la peça Hook, l'abraçada, que Eudald de Juana doncs, va realitzar durant el confinament, una peça de grans dimensions i que el públic d'Olot doncs, podrà admirar això doncs, com a peça inèdita i en primícia realitzada apositament per aquesta exposició.